Estrofes ditades per la festa poètica que l'arxiduc d'Àustria, Lluís Salvador, va celebrar-hi pel sisè centenari de la gloriosa fundació de Ramon Llull. Lo monestir de Miramar fiu a frares menors donar per sarraïns aparellar. Ramon Llull. Com l'àguila que posa son nius damunt l'abisme, a on sos fills nodrint-se d'espai i d'heroisme, dins la blavor altíssima s'afanyen a volar, així l'ànima augusta que a prop del cel vivia, dins les augustes penyes ell va posar un dia el niu de Miramar. D'aquell niu sant havien de prendre la volada les àguiles valentes per esvair l'error. Allà havien de fer volada soldats d'una cravada que amb la paraula armada guanyàs llunyanes terres pel regne de l'amor. Regne de l'amor. Estendre l'idea beneïda, donar-la a tots els pobles, vessant l'ardenta vida, assaonant la terra pel fruit que Déu recull. Aquest lo desig era que Miramar fundava, desig d'amor vivíssim que sempre afibrallava del cor de Ramon Llull. Que sols passions altíssimes aquell gran cor nodria, amb impetuoses ànsies i tot delit, més buit sempre el deixava tan fonda idolatria que omplir-lo sols podia la caritat sans termes, l'amor de l'infinit. I així com la llum brolla d'encesa foierada, d'aquella font puríssima nasqué claror sagrada i fou dins les tenebres la llum del pensament. Va desapallar la freda raó on volgueren sos esplendors de glòria, cent voltes renasqueren, viurant eternament. Oh, querit, oh, ciència, foc i claror. Un dia, novell tabor naferau de l'alta Miramar. Allà, transfigurada l'ànima gran vivia, quan dins la cel·la pia sentia de blanquerna los somnis aletejar. Allà, l'amic tendríssim que en son amat parlava, i llàgrimes amargues i de conhort plorava. Secrets d'amor li deia la mà, el vent, la flor, i quan la remous seguida que s'alça de les ones una pregària eterna callada per estones pujava de son cor. I estava bé aquella ànima damunt aquella altura d'on veu la mar fonda, unida amb la cel blau, on sona més augusta la veu de la natura, on la quietud murmura santes remors que diuen pregau i meditau. Oh Déu, quantes vegades a l'hora de bonança que el cor dona tendresa de mística enyorança i a les muntanyes ombra i pompa a l'occident, d'allà contemplar un místic el sol que se ponia i dins el cel més fondo baixava i se perdia el sol del pensament. I a l'hora misteriosa dels esperits amada, quan parla com en somnis l'abisme dins la nit,
d'allà contemplar el savi l'espai de l'estelada i amb l'ànima estaciada sentir damunt la terra l'esglai de l'infinit. Oh, Marina, mira-me, llavors l'ànima gran nodria l'estol d'ànimes tendres que dominar devia ben prest amb fortes ales les quatre vents del món. Més ai, el niu robaren, desert, tu romangueres, per tu foren amargues les llàgrimes darreres del desolat Ramon. I quan a ser devies alberg d'ànimes fortes, només falcons de caça hagueren de criar, profans senyors entraven per les sagrades portes i les grandeses mortes amb vergonyosa pena Mallorca va plorar. Més sempre renaixies, ah sí, la sort i glòria va ser sofrir i vèncer. Seguiren dins la història la noble sort mateixa del savi fundador. Tu en cada segle lluites i t'alces de la ruïna. Ell lluita en cada segle i per damunt camina son geni triomfador. I digne d'ell tu fores, o casa consagrada, per escampar al poble el fruit del pensament, que un dia, quan l'estampa vengué a l'illa daurada, dins tu va fer entrada l'arm que és apòstol també del pensament. Oh, mira-me, benages, salut, font mallorquina, sagrari de l'idea, castell de la doctrina, al tron d'aquell geni que un dia t'habità. Jamai ta noble terra trepitx la raça humana sense recordar la vida, la glòria sobirana d'aquell que t'ha fundat. Oh, que a través dels pobles, dels temps i les tempestes, jamai les velles penyes te vegin derruït, que vagin les gent noves a fer-te noves festes i vegin les conquestes que dins l'edat futura farà ton esperit. Jo vull que una gent nova faela tanta glòria del dia que et fundaren renova la memòria. Oh, mira-me, retorna, i tu, immortal Ramon, cobreix de dons i gràcies ta casa beneïda, la gent que t'hi venera, també la qui t'oblida, la pàtria, tot el món. El set, figura humana, immensa, ferida, de tu ja mai eclipsada, el set apòstol, savi, màrtir, Jean, ton pedestal penetra, bellíssim, fora dalt de l'illa, l'enverge desarmada, la nova glòria inclina, inclina, tremolant. A vosaltres, els poetes, germans, quan per la festa pugeu a l'ermitatge, esfullareu en terra davant la santa imatge el ram que us he enviat. Per un remei de festa, bé veig que no voldria, deixeu només que caigui damunt sa pobra flor molt fia, mostia damunt aquell lloc sagrat. Quan sentireu el...
al so de la campana. Penseu que vos esmenta dint terra munyadant un cor ben mallorquí, que veu per mi les aigües d'aquella font de vida i aquella santa cova set voltes beneïda, besau, besau per mi. Sí, i enmig de tanta glòria i de bellesa tanta, sentiu el cor remoure la febre sacrosanta que briva el pensament davant de la mar immensa que els junts grans inspira, germans, cantau llavores lo que no diu la lira, lo que mon cor precepta.